La costa catalana, amb més de 580 quilòmetres de longitud, presenta una gran riquesa en ecosistemes tant marítims com terrestres. Aquests doten a Catalunya d'un patrimoni natural i cultural que repercuteix directament i indirectament en el benestar als ciutadans. Al voltant d'aquest entorn marí es donen cita diverses activitats econòmiques com la pesca professional i esportiva, l'aqüicultura, la construcció naval, el turisme marítim, les activitats marítimo-recreatives i esportives, les energies renovables marines i la biotecnologia marina, entre altres. Totes aquestes activitats suposen aproximadament el 6% de l'ocupació a Catalunya amb un volum de negoci d'aproximadament 25.000 milions d'euros. Per mantenir i incrementar aquest efecte a la societat existeix una agrupació de més de 500 investigadors i investigadores encarregada de transferir el seu coneixement als diferents sectors socials. Aquesta agrupació rep el nom de Xarxa Marítima de Catalunya, BlueNetCat.